got this old guitar. Bona nit, Benny Fallet! A mi m'han dit que aquí les dones, aquí a Benifallet, que tenen molt de caràcter. Ah, sí. Sí? Tenen molt de caràcter i molt de pitet. La mua també el té pit groga, la mua. Manolo, un moment, un moment. Les dones de Benifallet tenen molt de pit? Molt. Sí? Estan ben formades aquí. I la seva senyora té... Quina talla gasta, la seva senyora? Ai, ompli la mà, va. Ompli la mà, fort, fort. Aquest és un dels monòlegs amb què Quim Masferrer ens obsequia El Foraster, aquest programa que porta precisament aquest nom, que es fa els dimecres a TV3, que després d'una aturada per el futbol ha tornat i que habitualment ens està liderant les nits i també fent-nos passar molt bones estones. Quim Masferrer, benvingut, bon dia. Moltes gràcies. Com seleccioneu els pobles on vas a parar? Perquè ara deveu tenir una allau de pobles que demanen que El Foraster aterri, no? Sí, i això és molt bona senyal. És a dir, quan gent dels pobles petits de menys de 1000 han vist algun foraster i diuen volem que El Foraster vingui aquí al nostre poble, doncs és senyal de que realment els pobles per on passa El Foraster, a part d'ensenyar-los, d'ensenyar la seva gent, doncs també després hi ha molta gent, molts espectadors que diuen anem a veure la gent de Benifallet o de Peramola. I la selecció doncs, és molt senzilla, pretenem intentar esquitxar al màxim el territori, ensenyar a través del foraster la gran diversitat i pluralitat que tenim del nostre país, de diferències de caràcter, de clima, de paisatge i per tant de gent. Parlem d'això, de les diferències de caràcter. Sí. Perquè abans a micro tancat ens deies, depèn d'on vas, notes molt com els afecta el clima, el paisatge, el temps, etc. No? Sí. L'època en què hi vas, suposo, l'estació de l'any, no? També, clar, a l'estiu la gent és més oberta, més de fer coses al carrer. Té ganes d'explicar-te coses. Sí, a l'Ebre doncs, passen uns estius llarguíssims i, per tant, la gent segurament és més oberta. Al Pirineu la gent és més tancada perquè, evidentment, fa molt de fred. I els tòpics, malgrat ser tòpics, són veritat. És a dir, a l'Empordà estan tocats per la tramuntana. Has provat anar a Renània Westfàlia? No, ara el tenim... Perquè allà com de catxondos no ho són gaire, ja t'ho dic jo, eh? Tocats per la tramuntana vols dir que et costa més entrar en la seva lògica, diguéssim? No, doncs a l'Empordà, a la tramuntana, escolta'm, aquest vent t'ha d'afectar per força. Els que no hi estem acostumats, jo recordo quan vaig estar a Espolla gravant, vaig agafar un mal de cap de por. Dic, com pot ser que aguanteu aquests dos dies amb aquestes ventades? Estan esventats. I llavors al sud són més oberts, i al Pirineu més tancadets, i així això és diversitat i això és riquesa. Quin no? és el procés, Quim, del foraster? És el que veiem en el programa? O prèviament vosaltres feu una preproducció per saber quina mena de gent us hi trobareu? O senzillament treballes molt sobre el que et diu l'estómac i el cor quan coneixes la gent del poble? Sí, a veure, bàsicament, un cop has seleccionat una àrea, més o menys, perquè, clar, amb 13 programes no pots tocar totes les comarques, dir, aquí jo crec que hi ha d'anar-hi un foraster. Després busquem els pobles de menys de 1000 i enviem un localitzador que va a veure el poble, més o menys, l'Ajuntament, si hi ha predisposició, si tenen ganes que hi passi el foraster. I després, això que fem amb el DART al començament del programa no és ben bé així, faltaria més, però déu-n'hi-do l'atzar que té, eh? A veure, entre aquest, vinga, va, anem aquí. Després arribem allà i la veritat és que, malgrat tenir algunes coses produïdes, perquè saps que pot haver-hi una fornera molt simpàtica o pot haver-hi... Saps aquestes coses? Després resulta que l'atzar, el que trobes allà, és... La realitat et sorprèn. Sí. No aquella persona que t'han dit. No, no. Aquesta persona, sobretot ves-la a veure, eh? Perquè algú té un record d'un dia que la va veure i és fantàstic. De fet, ara jo hi vaig amb càmeres, però jo havia fet molt de foraster perquè m'agraden molt els pobles petits i arribar allà i te n'adones que moltes vegades t'interessa molt més el senyor que t'explica una cosa d'un museu que el propi museu. O que t'interessa molt més el mossèn d'una església romànica del segle XII que no pas l'església. Dius, aquest senyor com t'explica les coses? I vam dir, acosta't als pobles a través del paisatge humà, a través de la seva gent i de la seva autenticitat. I aquí l'atzar hi té, crec que a molts pobles ens han regalat històries que t'emocionen, que et sorprenen, que et fan riure, que això és impossible de produir. I Joan, va haver-hi el moment, suposo que es va obrir la porta i va entrar la il·luminada. Sí. Què vas sentir en aquell moment? Doncs vaig sentir un dels moments més feliços de la meva vida. Un moment molt feliç per mi. Que maco. Molt. Joan, jo no sé com eres abans,
abans de que la il·luminada et canviés. Però jo només sé que il·luminada, de la manera que l'has deixat ara, a mi m'agrada molt. I t'haig de dir una cosa, il·luminada, en Joan t'estima molt. Un aplaudiment per ells. Aquest és un d'aquells moments que deies, no? Aquest senyor, dic, anem a parlar amb aquell senyor perquè anava amb bicicleta i barret. I a mi m'agradava, pel mig dels Montells. I parlant amb ell, de cop i volta, em parla de l'església dels Montells, una església nova, perquè els Montells és un poble relativament nou, crec que té, no arriba ni a 150 anys, i a partir d'allà em regala aquesta història. És aquí a l'església, aquí em vaig casar fa 40 anys, si mal no recordo, i jo li dic, podem reproduir, tirant 40 anys enrere? I aquell senyor se'm desmunta dins de l'església recordant com va ser aquell dia que la il·luminada, que també la va il·luminar, és a dir, el nom de la seva senyora, doncs tenia molt a veure, i dic, clar, aquest regal, això és impossible de produir-ho de cap manera, no? I després veure'ls amb el monòleg, ells dos, a il·luminada i en Joan, allà asseguts a la platea, i veure com s'emocionen i com riuen, perquè allà la catarsi del monòleg és un moment de que tot el poble riem junts i ens emocionem junts. I és molt curiós com fins i tot hi ha veïns que gràcies al pas del foraster se n'adona... Explica'm això. Hi ha gent que, potser no es parlava o no es comunicava i quan tu arribes i fas aquesta catarsi, les coses canvien. Hi ha veïns que t'expliquen coses que te n'adones en el monòleg de que la gent es gira dient nosaltres no ho sabíem d'això. És a dir, la Cinteta i en Miquelet de Benifallet que es posen una... el pare que no m'oblides de Lorenzo Santa Maria, que és un regal que es fan i ballen al menjador de casa, la seva veïna no ho sabia. Ella escoltava que es posaven de tant en tant Lorenzo Santa Maria, que el que no sabia, el que no s'imaginava és que ballessin junts en el menjador de casa. Clar, aquests regals, perquè el Foraster és un programa d'entreteniment en el que pretens fer territori, ensenyar doncs, a poblets petits, que sovint, ells, jo que sóc un poble petit, Sant Feliu de Buixalleu, sovint diem estem abandonats, però clar, és que som molt petits, doncs que riguis amb ells, que hi hagi humor, però al mateix temps que hi hagi fibra humana, aquestes històries que realment et toquen, i que a mi, i espero que l'espectador també ens emocionen, fins al punt de que... Home, cada... deuen emocionar perquè els índexs sí. d'audiència funcionen. Estem Quim. Molt contents, estem molt contents perquè l'audiència doncs, respon, li agrada, i a mi em passa una cosa, i que també em consta que hi ha espectadors que els hi ha passat, que és que després agafen el cotxe i se'n van als Montells, a veure si troben aquest senyor de la bicicleta que va explicar allò, o troben en Chano, i jo, després de passar per cada poble, enganxes 3-4 persones que dic jo d'aquí mig any els haig d'anar a veure. Jo vull saber que, com està la il·luminada i el seu marit, o què fan George i l'Eri, que vaig estar pescant amb ells a l'Ebre, no? I quan passa i això... I és que només en fareu 13? No, ja ens han comunicat que hi haurà segona temporada, que estem molt contents. Ah, per tant, hi haurà 13 pobles més de menys de 1.000 habitants que tindran un foraster. I passarà un foraster per allà. Com veniu a Porrera, per exemple? Ah, doncs mira, no ho sé. A veure. I a Verges? Verges és més gran, eh? Verges és més gran, sí. I Porrera vol dir que... No sé, Porrera, ara. Oye, si hay que reducir vírgenes a menos de 1.000, hago lo que haga falta. Vostè està molt quiet. És Topinyà, hi anireu, al meu poble? Pensa doncs... que hi deu haver una cua... És Topinyà, eh? A tot arreu, no, que hi deu haver una cua per... No? Hi deu haver moltes sí, peticions, no? Sí, clar, ara estem en aquest procés de començar a localitzar la segona temporada i és el que et comentava abans, és a dir, hi ha molts pobles, una allau de pobles que diuen ah, volem que vingui el foraster i que passi per aquí. I això et fa molt content, perquè vol dir que veuen que el pas del foraster per un d'aquests pobles, doncs en certa manera el que fa és parlar del poble, parlar de la seva gent. I un poble t'hi pots acostar de moltes maneres, perquè per la gastronomia, pel paisatge, i el foraster diu, acosta-t'hi per la gent, per la seva gent, no? Que, per cert, tots veus són molt bons. M'està dient l'Eli Espuny que Porrera en té 400... 465. Ah, o sigui que doncs sí que hi podria anar. 465. Però Porrera està al mapa, per això. Sí, Porrera... Hi ha molts pobles més desconeguts quan que Porrera. Quan jo publico un disc, que són 46.000. Clar. Tota la gent que ve, que... Sí. Però normalment 465. Quan hi és Lluís Llach, llavors... Zoom, hi ha més gent. Quim, i us quedeu també a dormir allà de gorra a casa d'algú i tot això? Com fa ens quedem a l'hostal o no a l'hotel, depèn de si el poble és més turístic i hi ha allotjaments. O fins i tot ens hem arribat pagant, a allotjar en el poble del costat. Ah, sí, pagueu, eh? No són allò que es conviden a sopar, que és... Allò que fa l'Albert està força bé. T'haig de dir una cosa... Ara tornem de Borredà i hem tornat carregat d'embotits. És a dir, la gent és allò... És que de veritat, els pobles ens tracten tan bé... És que després de 3 dies d'estar allà,
un poble de 400 habitants pensa que et lleves al matí i és... Hola, Lluís, com estàs? Ahir estaves una mica constipat. Has anat a treballar avui? És que coneixes a tothom. Quants dies feu immersió en el poble? Estem uns 3 dies, més o menys. Sí, 2 dies els dediquem molt a... Per això en el programa parlem d'aquestes 48 hores, que és a conèixer la gent i després fem una miqueta d'extensió perquè també hem de destacar moltíssim la feina de realització d'aquest programa, en el qual, doncs, és a dir, els planos del poble i ensenyar als pobles doncs, porta molta feina i llavors estem un dia més allà. Quim Masferrer, que diferent seria el foraster si ho haguessis de fer a la ciutat, eh? Perquè això que deies abans, de no sabien que ballaven, aquí hi ha gent que viu en edificis i no coneix mai els seus veïns, eh? Sí, sí, sí. Els pobles petits tenen aquest fet, aquest fenomen, que és aquesta comunitat que es coneixen tots entre ells, i que això té la seva part positiva i també negativa, eh? És a dir, jo sóc d'un poble petit i tot s'eleva a l'enèsima potència, és a dir, les amistats, però també els odis. Vull dir que, a veure, aquí no... s'ha de dir una miqueta tot. El que sí que està clar és que segurament un foraster a Barcelona jo no seria la persona més idònia per fer-lo. És a dir, perquè me n'adon anant als pobles de que sóc foraster, però de que sóc un d'ells. És a dir, que sóc de poble, també, i que, per tant, no és aquesta visió d'algú urbanita que va als pobles, sinó que és algú que és de fora... Que seria capaç d'integrar-se com un més allà, perquè sí, sap el que és la vida. Per què mireu a mi tota l'estona? No, però pensava que seria un programa que... Bé, doncs començo a escriure. Anem a veure. Això a veure. Quin dia us graves? Quins dies? Sí, quin dia los graves? Depèn del poble, depèn, no? Sí, depèn de cada poble. Però vas dels caps de setmana o vas entre setmana? Sí, hem coincidit caps de setmana i entre setmana. 3 dies trigues més o menys? Més o menys, sí. Ho faré per barris, si et sembla, sí. Mònica. Per barris? Ho faràs? Ho faré per barris d'aquí de Barcelona. I per quin barri començaràs, Maria Pau? Doncs no sé, començaré pel barri de... el que em fa més gràcia. Per Gràcia. Per Gràcia. Sí. Perfecte. Gràcia, doncs, Quim, ja veus, dies. ja tens la rèplica... de la gran ciutat. El foraster urbanita. El foraster urbanita. Que sí. Vagi molt bé, Quim. Gràcies. Moltes gràcies. Vostè... Quedem, Quim, que vam de parlar d'això. Vostè, no oblidi mirar avui el Sense Ficció de Montjuïc, que li Hombre, portarà... Hombre, estaré allí com un clavo. Por cierto, si busca gente cerrada, sí, en el Valle de los Caídos somos menos de 1000, ¿eh? Ya le digo yo. Sí. O sea, que si quiere venir a hacer un foratero... Esperi que ara això està en procés de remodelació, eh? Esperem que algun dia s'hi atreveixin, eh? Bueno, eso de atreverse ya veremos. Està a les vigílies del seu aniversari, s'ha escrit. Sí, sí. I aleshores, quan es fa l'aniversari de la seva mort, s'emociona. Si viene mañana, traigo chuches. Home, demà, de totes maneres, s'ha de dir que també estem a vigílies de la tornada del foraster, el 20 de novembre. Per això. Vull dir que també es pot celebrar això. Que torna a la Vall Fosca, el foraster. A la Vall Fosca. Podem celebrar a la Vall Fosca. Moltes gràcies, Quim, que vagi bé. I properament, gràcies. Ara tornaran els minoristes. Molt bé.